La conferència que acull l'Ajuntament i que tradicionalment clou els actes de l'11 de setembre ha tingut en guany un significat especial arran de la cadena humana que va recórrer el país de nord a sud, com ha recordat l'alcalde. Som en uns moments transcendentals en què s'han superat moltes etapes, s'han esgotat moltes maneres de fer i se n'obren de noves. Una majoria social molt important del país, estar reclamant ens reclamen s'exigeix nous camins I la capital de Catalunya haurà d'estar a l'alçada. La conferència l'ha pronunciada Carles Bosch, catedràtic de la Universitat de Princeton i membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional. Bosch ha fet un exhaustiu recorregut per la sobirania que ha regit Catalunya. Ha repassat els moments més negres quan el 1714 Catalunya va quedar pràcticament esborrada del mapa, però també de més esperançadors com el 1842 quan la Junta Directiva de Barcelona va arribar a demanar la independència. Totes les revoltes ciutadanes han tingut a Catalunya, ha narrat Bosch, el mateix final, un càstig exemplar per part de l'exèrcit espanyol. Davant d'una política injusta, hi ha, segons Bosch, dues solucions, la veu i la sortida. Aquesta estratègia, la de la veu, sempre ha acabat fracassant. També ara. Reflexionem sobre la situació actual de Catalunya. Totes les competències estan intervingudes. El dèficit fiscal és galopant. La llengua es troba assetjada queda doncs la sortida. La sortida, que abans era pura rauxa, s'ha convertit en el camí més racional. Això és el que el carrer ja ha intuït i demana. Carles Boix ha conclòs demanant que Barcelona lideri el país i el porti cap a la sobirania.